És mort? És difícil de dir. Oh, no li trobo cap batec. No, mira! Respira! És tan maco. Què d'oferir per ser al teu costat? Què he de donar per quedar-me amb tu? Que puc pagar per ser aquí, sempre feliç. Vull caminar, vull passejar, vull compartir la vida al teu costat, només tots dos, i així seré part del teu món. Que ho deixes fent coses que em fan pujar la pressió, veritat? Una noia m'ha salvat. Estava cantant. Tenia una veu tan bonica. Ai, Eric, crec que has tragat massa aigua del mar. Vinga, anem, Max. Oblidem que tot això ha passat. El rei del mar no ho ha de saber mai. Tu no li diràs, jo no li diré, i jo quedaré d'una sola peça. Jo no sé com i no sé quan, però alguna cosa està començant. Mira'm bé a mi, vull ser per fi part del teu